L'Elx Mallorca el podreu seguir en directe a TV3 Televisió i en altres tres partits dels equips balears els podreu viure a través de la nostra web. Tres partits en què Formentera, Atlètic Balears i Penya es juguen la salvació. Els formenterers visiten l'Olot, l'equip que ara mateix marca la permanència. Els catalans tenen dos punts més que els pitiusos. El duel és, per tant, una autèntica final. Juan Arsenal no podrà comptar amb Javi Rosa, però alerta perquè l'Olot també té una baixa important. El porter mallorquí Xavi Ginard no jugarà ni contra el Formentera ni contra el Mallorca. A Olot hi ha més de mitja salvació en joc. Afrontamos con la idea de que son tres puntos muy importantes que hay en juego, que tenemos que ir en busca de ellos, sabiendo que si lo conseguimos pues daríamos un paso importante para nuestro objetivo. El equipo fuera de casa es fuerte, es sólido y eso nos tiene que dar esa seguridad para afrontar el partido del domingo.